Avui hem decidit el ple destinar els estalvis de l'any passat a millorar parcs i jardins, a millorar l'enllumenat de la ciutat i a aplicar mesures de sostenibilitat energètica. A més a més, hem votat una moció de convergència, tot i que amb una certa polèmica, perquè creiem que apostar per l'ocupació de discapacitats és també recolzar des de la Generalitat programes especials per als discapacitats i el nostre centre que viga, que està patint retallades per aquesta mateixa Generalitat. Avui el ple municipal principal remarcaria sobretot que tots els uh, grups polítics de, del consistori ens hem posat d'acord en que en un futur el 5% de les contractacions que faci aquest Ajuntament aniran a uh, persones amb risc d'exclusió. Ens sembla una molt bona notícia amb la que tots ens, ens hem de felicitar. El ple ha aprovat per unanimitat una moció que ha proposat Convergència i Unió que el que busca és que almenys un 5% dels treballadors en cada contracte fet per l'Ajuntament siguin persones de difícil inserció laboral. Ens referim no només a discapacitats físics i psíquics, sinó a persones amb problemes de drogodependència, de que viuen de l'àrea mínima d'inserció, dones víctimes de violència de gènere o persones que han sortit de la presó i ja estan en procés de rehabilitació. Tots aquests col·lectius, de la forma que ja s'instrumenten en el seu moment, que tinguin garantit una presència en cada contracte que faci o l'Ajuntament o les empreses que hi treballen per ell. Bé, avui m'ha aprovat una moció a favor de la gent que paga hipoteques amb l'IRPH, per intentar que es posin a l'Euribor, que s'indexin a l'Euribor, que és molt més barat. Esperem que això arribi al govern i que per una vegada es legisli a favor de la gent i no a favor del sistema bancari d'aquest país.